Y yo venía a hacer la prueba y venía, pues bueno, a mí, pues yo con unos timones de fútbol, yo haré lo que pugui. Yo no sabía que me irían a agafar. Molt nerviosa, bastant nerviosa. I després m'han dit que m'han agafat a Barça. I això no esperava, mai. Perquè és un club important per tot Catalunya i per tot el món, no, el Barça. A més, quedava en xoc. Pol ha sentit el Barça. I jo, what? Jo no sabia res, que m'havien agafat. I res, començant la temporada nova, la tercera ja, que està el Barça i a millorar també. I és una festa de valors, de respecte cap a les persones, cap a persones amb discapacitat. El futbol és companyerisme, és amistat i és disfrutar. De fet, hi ha una frase que ho diu, salir i disfrutar. I és el que hi ha. Per mi és així el futbol. Jo, per exemple, en el meu cas, jo vaig començar amb 150 quilos i ara ja m'he primat moltíssim. Em vaig aprimar un any 50 quilos i això va ser gràcies a l'eina que em va donar el Barça de fer esports. A mi m'ha canviat la vida perquè jo a l'escola jugava molt a futbol, però mai m'imaginaria que arribaria algun dia a jugar amb el Barça. El meu equip de somnis. Hoy, en Zona de Montfort, la Fundació Barça Genuín, un equipo del que todos hemos oído hablar, pero muy pocos conocemos. Conformado por 25 chicos y chicas con discapacidad intelectual y la prueba de que ganarlo todo no siempre es lo importante. El pasado sábado nos acercamos al campo 5 de la Ciutat Esportiva para ver qué encontrábamos y esto es lo que salió. La meva tasca, doncs, com a psicòloga és fer-los un acompanyament en aquests nanos i aquestes noies, proporcionant-los eines per poder desenvolupar-se, doncs, com a jugadors i com a persones. El que fem és contribuir en el seu creixement personal i bueno, doncs, que vagin desenvolupant les capacitats que ja tenen, però que les puguin anar enriquint. Actius, actius, i demaneu. Ara, ara, ara. Aquí. I hem de circular i circular i tenir paciència fins a arribar al moment en què juguem a la banda, el de la banda pot jugar per centre i juguem ràpid a les cantonades. Queda clar això? Sí, sí. Queda clar? Sí. Ja és el moment, 12 del mediodía, i com podeu veure, una gran plantilla de 25 jugadores i jugadores que se divide en dos. Por lo tanto, en el campo 5 i en el campo 6 se van a jugar dos partidos simultáneos de este Barça Genuín contra el Terranegra. 1, 2, 3, Barça, Barça, Barça! Som-hi, a tope. Molt content de la feina, Adrià. Molt bé, diu, les correccions que t'hem fet, molt bé. Ells, el Barça Genuín, entrenen els dimecres i a casa sembla que sigui el dia top, el dia el dimecres, el i dia després el dia més esperat i després, evidentment, els partits. Jugar al Barça, no? Vull dir, per ells és... Sobretot els que des de petits o petites, com és el cas de la Laia, ho porten des del cor, és com... Ella m'ho diu, és... Diu, he complert el meu somni. Home, és una felicitat molt gran, una alegria molt gran, perquè són nanos que tenen un accés molt dificultós a aquest tipus de club, i inclús d'esport, i llavors això és un somni. Això bàsicament és un somni. Jo pensava que es cansaria, porta tres temporades, i realment han aconseguit que la dinàmica que hi hagi els faci més autònoms. I a tots ells, i a totes elles, perquè juguen moltes dones que juguen de nassos. I la veritat és que ha guanyat molta autonomia i molta responsabilitat, perquè el Barça els fa ser molt responsables, no? I això moltes vegades nosaltres no ho podem aconseguir, i quan t'ajuda, en aquest cas, una institució, és fantàstic. I t'he de dir que els hi ha canviat la vida amb ells, però sobretot també les famílies que formen part d'aquest món, perquè ells són un grup i una família, però els pares i mares que viatgem amb ells quan hi ha la Lliga Genuín a Coruña, a Cádiz, a Tenerife, passem moltes hores junts. És divertit perquè aprens moltes coses, francament.
Darío, ¿cómo estás? Hola. Después de ver estas imágenes, la demostración de que lo importante es venir aquí, hacer deporte y disfrutar con amigos independientemente del resultado, ¿no? Totalmente. Al final esto es un lujo, ¿no? El estar en esta instalación, el poder participar en este tipo de actividades, donde al final, a pesar de que el fútbol es, ¿no?, un deporte donde siempre, ¿no?, hay un lado competitivo, pues en este caso aquí vemos que la felicidad, ganes, pierdas, empates, existe en todo momento, ¿no? Me imagino que hay momentos felices, momentos un poco más laboriosos, pero se nota que compensa, ¿no?, trabajar con gente así. Bueno, yo creo que al final, yo siempre digo lo mismo, ¿no? El fútbol en estado puro es esto, donde nadie se enfada, donde todo el mundo ayuda al de al lado, donde se celebra las victorias y las derrotas, y yo creo que al final el deporte en sí es un juego y el objetivo del juego es ser feliz, ¿no? Y aquí lo vemos cada fin de semana, cada entrenamiento, cada viaje que hacemos fuera, y yo creo que eso es lo que realmente tenemos que seguir disfrutando. Gigantes, termina esta jornada de partidos de domingo aquí en la Ciudad Deportiva. Resultará gracioso, pero ni sabemos cómo han quedado, pero en todo caso, lo más importante es que nos llevamos historias de vida fantásticas, historias de vida que intentaremos ampliar en el entrenamiento del miércoles. Buenas. Buenas. A mí el Barça, en general, es que m'agrada molt, perquè és el meu equip preferit, perquè l'he mamat, no es pot dir això, no? Sí, es pot. L'he mamat des que era molt petit, era molt fanàtic, sé molt de futbol. I bueno, gràcies al Barça m'ha canviat la vida, bàsicament, perquè m'ha donat una sèrie de coses, una sèrie de valors, del respecte, la humilitat, dels dies que no ens surten bé, pues, ser humil i intentar millorar. I per això dic que el Barça ens ha fet millorar com a persones. De tu som i fer la veritat, de veure, no sé, posar-hi a la Deixa Putellas o a la Deixana bon matí, caminant per aquí i venir-te a saludar, és com dir, ostres, crec que no m'ho esperava. I és un somni. I això m'ha fet guanyar moltes coses i sentir-me ara amb molta confiança en mi mateix, cosa que abans pues, era molt més tímid, no m'apropava, havia perdut una sèrie de coses i ara les he millorat moltíssim i les demostro en el dia a dia. Sobretot he aconseguit paciència i a relacionar-me més amb la gent. Abans em costava molt relacionar-me. M'ha ensenyat a estimar tot l'equip, amb el staff. La nostra psicòloga, gràcies a elles, m'ha ajudat bastantes coses i gràcies a això, tot això, encara hi queda, però més endavant començaré a viure amb la meva parella. Això tinc molta il·lusió a dins del cap. Jo era molt vergonyosa i el Barça m'ha ajudat a ser més oberta. De com jugar, perquè abans no jugava res. Jo em quedava dalt, tornava caminant. Ara que he millorat bastant, ara vaig corrents, la recupero i tot això. Ya habéis visto que la mejora, tanto dentro como fuera del terreno de juego, es evidente. Pero en el Barça Genuine, el fútbol es únicamente una excusa para mejorar como persona a través del deporte. Todos ellos habiendo hecho grandes grupos de amigos que se llevarán para toda la vida. Y en mi caso, yo tengo con varias personas del equipo que me puedo mover a ellos, que quedo bastante a ellos y anem fent cosas fuera del camp. Y es como una gran familia dentro del equipo. Y también los entrenadores y las familias, sobre todo, porque la meva familia abans teníem molts problemes i gràcies al Barça que el seu fill, net, un familiar, que estigués al Barça és un orgull màxim per ells també, per dir, hòstia, doncs ara m'implico molt més en mi, en ajudar-me, en ser millor com a persona. Tenir un familiar al Barça no tothom ho té i no té aquest privilegi. Nosaltres el tenim i el gaudim com és. I a sobre tenim aquest grup humà que ens ha fet millorar a tots. Si li preguntes al primer a l'últim, ens ha fet millorar a tothom. Per mi el Barça Genuine és molt important. M'agrada molt estar aquí, de veritat, i estic satisfeta. És com més que una família, com diem tots, és més que una família perquè s'apoyem. I si tens un problema, aquí estem tothom, amb vosaltres. Significa poder estar amb companys nous, fer amics, fer pinya, jugar un esport que a mi m'agrada des de molt petita, fer un somni realitat per mi. I amb l'equip
xanear, m'agrada molt, és molt divertit. A més, me diverteixo perquè em passo el dia, no personalment, a casa o a fora. Però cada lloc sempre al futbol. Jo al futbol m'he criat a lo d'esport i a lo personal. Abans no sortia ni quedava amb ningú. I ara, per una cosa que dic, home, per estar tot el dia en casa, avorrir-me per fer-ho sortir i passar-m'ho bé, com fem tots i totes. Abans era, terminava els entrenos i m'anava cap a casa amb els meus pares. I quasi mai sortia de festa perquè ningú em deia, com aquest noi mai surt, no surt, però llavors no li agradarà. I ara, per me tiro una conta que sí, home, que clar que m'agrada sortir almenys, no sé, a cantar o a jugar o a fer qualsevol cosa. Lo que queda claro es que la Liga Genuine tiene unas reglas distintas, pero también tiene unas motivaciones diferentes. Y si no, que se lo digan a Laura Yagui. Jo només tenia l'objectiu de guanyar. I a mi, el primer partit, em vaig quedar guau. Si no és això. És passar-s'ho bé amb els teus companys. És, quan ets petit, et fiquen al cap, vés a tot passar bé. És això, amb gran, amb molt gran, i et brillen els ulls, encara. Jo me'n recordo que el primer partit em van brillar els ulls, m'ho vaig passar bé. La normativa de la Liga és que és com un partit de bàsquet, 4 parts de 10 minuts. És a dir, que si a la mitja part ja va guanyant 4-0, si te suma un punt, ja a segon període, comença 0-0 per donar-li possibilitat a l'altre equip de guanyar-te també. Però si no, seria acabar 20-0 o 40-0 i dius, és que ja no tinc ganes ni sortir al camp. Llavors, amb aquesta idea és que els equips tenen més ganes de dir, coi, home, que podem guanyar, aunque quedem 3-1, però podem guanyar una part, almenys. La gent que es pensa que és suau, en veritat no és suau, perquè tu cada entrenament dones tot. I els entrenadors també volen que donem tot. I l'esforç que fem dia a dia, això no t'ho fa en 2 dies. Això és cada entrenament. Jo porto aquí ja 3 anys i he après molt, de veritat. A mi sempre m'ha agradat el futbol. Quan el Piqué va fer aquells dic, hòstia, segur que m'agrada. I em vaig ficar. Mira, jo al principi era un fanàtic. Jo volia jugar a futbol des que era molt petit. Jo al principi ho veia per la tele i dic, em volia dedicar-me al futbol. Perquè és la meva passió. És que col·lecciono els cromos, tinc el món de la lliga de futbol i m'agrada. El dia de Rafinha vaig conèixer a un jugador molt guapo, molt guapo. Va sortir des de la porteria perquè ja s'ha canviat, sortia, anava pel mig, caminant darrere meu i em va arribar a tocar-me a l'espatlla. Em vaig girar, vaig dir, la filla, amb tota la meva il·lusió, amb un somriure a la cara, em va encantar molt i és un bon nano, un molt bon tio. Li vaig preguntar pels seus amics com està la seva família, com va la vida. Li vaig ensenyar aquest tatuatge del braç. Més complicat ensenyar-lo bé. Que és aquest d'aquí, del braç, que me'l feia jo. Em va caure molt bé, molt simpàtic, molt agradable. Hi ha moltes discapacitats en si en l'equip i també tots diuen i els familiars que els ha fet millorar com a persones en si i ells ho senten també. I això és gràcies també als professors que han estudiat això, que ens han fet millorar, i que a la cap i la fi la societat i les persones, els professors que estan, des del primer moment van creure que ens podíem millorar, perquè si no creus, no milloraràs. I els professionals que n'hi ha darrere ens han fet millorar moltíssim. Fins i tot molta gent d'aquí, del futbol, o professionals aquí, jugadores i tot, ens diuen que els hi motivem moltes vegades en el dia a dia, perquè la nostra realitat és que hem tingut a nivell de societat ha sigut molt complicada, perquè ens hem ficat mil traves i tot. Bueno, li podies preguntar a l'Ale Roca, que també surt allà al canal i que també es va trobar els seus problemes, de dir, tu no podràs córrer, tu no tal. A mi m'ho han dit moltes vegades i jo ara veig i em veuen a mi i diuen, toma,
com s'ha esforçat aquest tio, doncs l'Àlex també. I amb això també la Lliga fa millorar moltes qualitats de vida de persones també. Y también sobre todo al Barça y también. Llegados a este punto y habiendo escuchado los testimonios de todos estos jóvenes, la idea preconcebida que teníamos del discapacitado intelectual cambia por completo. Porque queda claro que todos y cada uno de ellos llegarán allá donde se propongan gracias a su ilusión, a su esfuerzo y a su sacrificio inconfundible. El Barça les ha dado una oportunidad de la que están tremendamente agradecidos y ellos, comprometidos con la causa a más no poder, quieren demostrarle al mundo lo que son capaces de hacer.